Guany se celebren els 40 anys de la Constitució dels Ajuntaments Democràtics. L'any 1979 va ser quan els ciutadans varen poder elegir per primera vegada, després de la dictadura franquista, els representants de cadascun dels municipis d'arreu de l'estat espanyol. Baldes de Mallorca han participat avui a la baixa d'un acte homenatge organitzat pel Club Diari de Mallorca per celebrar precisament aquesta data. S'ha fet un reconeixement als primers baldes i s'ha celebrat una taula rodona amb l'assistència de Margarita Nájera, Pere Roger, Miquel Ensenyat, Xisca Mora i Ramon Aguiló. L'exbalde de Palma ha recordat l'arribada a la baldia com a un moment molt emotiu. Després de molts anys, de més de 40 anys, per primera vegada els ciutadans dels pobles i de ciutat varen poder elegir qui eren els seus representants i selecció d'esbalda. I clar, per això va ser un dels fets més importants de la meva vida. El alcalde cada vez se ha ido afianzando más como un elemento, digamos, de reflexión, de a tener en cuenta, ¿no? De una persona que es capaz de reivindicar ante otras administraciones o ante Madrid. Cada vegada jo crec que anem prosperant més en aquest sentit, en llibertat. Tenim menys, o millor, medis, perquè els pobres ajuntaments hem estat pobres. Ningú ens fa molt de cas.